Hola malalts, avui parlarem de la deconvolució, un procés que seguint els tutorials normals a mi no m'ha sortit mai, mai m'ha quedat bé la imatge. Aleshores el que he fet ha estat capgirar una miqueta els processos i ara els resultats m'agraden bastant. Si normalment el que fem és protegir la imatge amb una màscara de fons i una màscara d'estrelles per aplicar la deconvolució, el que faig aquí és al revés. Aplico la deconvolució sense cap màscara per millorar la nebulosa. Aplico una altra deconvolució sense cap màscara per millorar les estrelles. I després reconstrueixo la imatge amb les estrelles d'una imatge, la nebulosa de l'altra i el fons d'una tercera imatge. La deconvolució és un procés que el que intenta és recuperar la nitidesa de la imatge. En principi les estrelles han de ser puntuals, però les estrelles de la nostra imatge no són puntuals, són rodones, estan inflades, estan a aquest costat d'aquí, estan deformades, i per tant de puntual res. El que fa la deconvolució és analitzar quina deformació ha patit la llum per passar de puntual a aquestes estrelles que tenim nosaltres i intentar recuperar aquesta deformació per contraure una miqueta les estrelles i al mateix temps que contrau les estrelles i recupera la naturalesa puntual de les estrelles, el que fa és recuperar la naturalesa de totes aquestes estructures que anem veient de la nebulosa. Tot això ho anirem millorant amb la deconvolució. La deconvolució l'hem d'aplicar a totes les imatges que farem servir per la lluminància, no a les imatges que farem servir per la crominància. En aquest cas, ja l'heu vista, és una imatge en hidrogen alfa de la nebulosa de la Roseta. Comencem obrint el procés Dynamic PSF per generar el model de l'estrella. Ampliem la imatge i anem seleccionant estrelles. Anirem seleccionant tantes com la paciència ens doni. Jo per estalviar temps, de fet ja ho he fet i tinc aquest obert. En el que he generat, a veure si veu, 471 estrelles. Normalment no en genero tantes, en genero 100, 150 i ja està. Però el que m'interessa ara és veure com triem quines són les estrelles millors per fer el nostre model. Jo el que faig és primer amplio la imatge per veure quina estrella estem mirant, perquè veieu, si cliquem, fem doble clic a cada estrella, ens la va situant al centre, de manera que la puguem mirar. Si clico aquesta, em porta aquesta estrella. Jo el primer que faig és ordenar-les per aspect ratio, que és la R. És la R que tenim aquí, és aquesta columna d'aquí. Per què ho faig jo primer per la R? Perquè ja sé que el meu telescopi té la deformació aquesta i em genera una deformació molt gran a les estrelles. Per tant, un dels paràmetres que a mi m'interessa és la rodonesa de les estrelles. Per tant, ja les que tenen una R, mirem aquesta, que no és gaire bona, ja me les carrego directament. El que hem de fer és mirar a veure quines són els nostres valors dominants. Veieu, tots aquí estem en 0,80, 0,80, 0,80, aquí ja estem en 0,90. Si anem a mirar la que seria l'estrella més rodona nostra, que seria aquesta, veieu, és més rodona. Doncs en aquest cas, ja que tinc moltes estrelles, el que faré serà eliminar les més baixes, les que siguin menys rodones. En aquest cas, no vull fer molt perquè faré dues passades, no sé, fins aquí, el 8,6. Aquestes me les carrego ja directament, totes. La següent cosa que vull ordenar, el Mean Absolute Difference, el MAT. Les ordenem per MAT. I aquí baix. I les mirem. El MAT, com més baix sigui, millor. O sigui, ens hem de carregar les de valors alts del MAT. Però el que hem de mirar també, és que les que ens quedem siguin més o menys similars. Veieu que aquí estem en ordres de magnitud de menys 4, ordres de magnitud de menys 1. És massa diferència entre una estrella i l'altra.
Són 1000, de fet, de diferència. Per tant, a les menys 4, que només en tinc 3, me'ls carrego ja directament sense ni mirar-les. I les que són massa grans, aquesta de menys 1 també, sense ni mirar-la ja. De fet, aquestes tan grans, ja em carregaré el menys 2. Quantes en tinc? No, són bastantes, El menys 2 em carrego. Estic carregant més de la meitat de les estrelles ja només amb aquest paràmetre. Val. L'altre valor podria ser l'amplitud. Anem a mirar l'amplitud. Les ordeno per amplitud. I l'anem a mirar. Aquesta és la que té menys amplitud. I la que té més amplitud. Vale. No hi ha uns valors correctes. Hi ha els valors de la nostra imatge. Llavors el que hem de buscar són estrelles que siguin similars, que no siguin molt diferents. Entre la primera que hem vist i aquesta hi ha massa diferència. Per tant, buscarem uns valors intermitjos. Per tant, totes les que són per sobre de 1 les carregaré. Les que siguin massa petites, a veure on estem aquí, 0,0, 0,0, 0,4, 0,4, 0,5, 0,6, 0,7, 0,8, 0,9, aquí estic a 1, 0,1, a veure aquesta estrella com és, 0,1. Bueno, doncs em carregaria, suposo que totes les que siguin més petites, per aquí segur, tot el que sigui més petit d'això, m'ho carrego. I el que sigui massa gran, ara estem a 0,06, 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, 0,8, les de 0,9, de 0,8 a 0,9 també me les carrego. Val. Ara, l'altre paràmetre que faig servir per eliminar estrelles és el model que ha fet servir ell. Veieu que aquí posa Moffat, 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 Moffat. El model Moffat és el que ens interessa conservar. I si trobem alguna gaussiana o d'algun altre tipus, l'eliminaré. A veure, anem passant. Ara anem baixant més. Ara no en sortirà cap. Bueno, doncs força bé, no? Si tot surt en Moffat. Aquí tenim una gaussiana, que l'eliminaré. I acabarem. Aquí tenim dos gaussianes més. Val. I ara ara ja em queden només, a veure quantes estrelles, 141. Encara podem reduir. Ara el que faré serà tornar a mirar els mateixos paràmetres que he mirat fins ara, la R, el mat i l'amplitud, i tornaré a fer la reducció. Torno a ordenar per la R, recordant que les que m'interessen són les de valors més alts. Veieu que aquesta encara es veu una miqueta elipsoide? Doncs aquí quin valor teníem? 0,8 i el més alt 0,995. Doncs no sé, anirem per la meitat, més o menys. 0,8, 0,9, 0,911, 0,905. Ens quedarem per aquí. 0,901, que ja ens va bé. Ordenaré per mat. Recordem que els valors petits són els que ens interessen, és a dir, aquesta és la
millor en teoria. I estem en valors de 1 per 10 a la menys 3. 7, 8... Doncs ens quedarem... Carregarem aquestes. Ordenarem ara per amplitud. I mirarem a veure quins ordres de magnitud tenim. També 0,06. Que tenim bastantes. 0,07, 0,8, 0,9, 0,1, 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, 0,6, 0,7. Doncs no sé què dir-vos. De 0,5 tinc poques, de 0,3 tinc fins aquí, 0,2, 0,2, 0,19. Veure-les. Mirarem algunes. Eliminaré les més petites, suposo. A veure aquesta. Eliminarem les més petites. D'aquí fins aquí. I ara em queden 46 estrelles, que bueno, ja està prou bé. Veieu, aquesta seria la més petita que tinc. I aquesta la més gran, que per mi són massa grans. Em sembla que em carregaré aquestes. A veure la 0,5. Carregaré aquestes també. Val. Doncs em quedaré amb totes aquestes estrelles ja. Les selecciono totes. I li dono aquí a la càmera fotogràfica. I ja tinc el meu model generat. Tanco. Yes. Aquí. I ja tenim el nostre model PSF. Molt bé, doncs faré un clon de la imatge. Li diré DEC 1. Prepararé alguns previews. M'agafi estrelles de diversos llocs i diferents zones. I obrirem ja el procés de deconvolució. Molt bé, tinc la deconvolució amb els seus valors per defecte. El que he de fer és externar el PSF, li poso el meu model d'estrella, anem a fer les proves primer sobre una preview, perquè no trigui tant, i ho posarem tal qual, tal com està per defecte, a veure què passa. Vale. El primer que veiem és les estrelles, que evidentment ens fa aquest anelleig, aquest ringing, que li diuen. Però a part d'això, si faig Ctrl+Alt+Z, abans i després, veieu que l'estructura sí que m'ha millorat. Anem a provar a veure si li poso més. Farem 25. Ara les estrelles tan mal fa que surtin amb l'anell aquest. Jo la recuperaré després. Ara el que m'interessa, sobretot, és la nebulosa. Millora la nebulosa. Estic fent això amb Ctrl majúscula Z, abans i després. Vale, la nebulosa millora bastant, aquest tros d'aquí. A veure això d'aquí. Molt bé. Bueno. Anem a ser més agressius encara. 50. A veure què passa. Estic treballant sobre una preview, Bueno, que ja sabem de les estrelles. A veure aquesta part d'aquí dalt. Ara el que ens passa és que ja hi ha molt soroll.
Veieu que ens ha quedat massa sorollós ara? I potser ens hem passat un palet, oi? Anem a controlar una miqueta el soroll. A veure... Posarem a 10, pujarem a totes les capes. Coma 6, posarem a 5, a 2 i mig, i a 1. I aquí posarem 0,9, 0,7, 0,6. M'agrada fer-ho així escalonat. Hem dit que amb els 50 ens hem passat abans, bueno, provem, a veure com queda. Ara això ja triga més, I vull fer-ho per les 3 previews i és anar provant valors. Anar pujant, anar baixant, les iteracions i la reducció de soroll. Anar fent proves. Vale, ara l'estructura ja està força millor. A veure... Ens millora bastant, això. A veure si ens en anem a la part aquesta d'aquí. Traurem una mica de som, si de cas. Es veu molt més detall a l'estructura, Si mireu aquesta zona d'aquí. Bueno, i tota aquesta zona d'aquí. Es veu molt millor que abans. Per tant, per aquesta preview, aquests valors funcionen bastant bé. Anem a provar una altra preview. Bueno, em sembla que us estalviaré això perquè és molt llarg, però ho provo amb les 3 previews i si em convenç ho aplicaré a tota la imatge. Anem a ampliar una miqueta. Les estrelles, bé, ja ho sabem que ens fa això. Però ara no ens preocupa, això ja ho arreglarem després. El que vull mirar són les nebuloses ara, l'estructura de nebulosa. Que aquí també està bastant bé. I a veure aquesta part d'aquí, què ens fa? Ampliem. M'he passat ampliant. Aquesta part d'aquí, sobretot, a veure. Com veiem, moltes millores en aquesta zona d'aquí, en aquesta zona d'aquí, que abans gairebé no es veia. Jo crec que sí que millora aquesta zona d'aquí també. Molt bé, doncs ho aplicaré a tota la imatge. I ara paciència perquè això triga. Bé, ara ja està acabant, ja li queda, està per la imatge 49, a les 50 ja està fent l'última. Ara ampliarem i a veure com ha quedat. Recordem que les estrelles ja sabem que ens queden així, però la nebulosa, tota l'estructura, mira'm com estan quedant els detalls. Bueno, m'agrada bastant. Si mirem abans com era, abans i després. Tota aquesta part d'aquí, que guanya molt en detall. Vale. Doncs aquesta la minimitzo i ja tinc la primera feta. Torno a fer un clon. I direm Identifier, Deck 2. Tornarem a treballar amb unes previews. Per tant, creo previews. Generarem 3 també.
mirant d'agafar les estrelles més grans o les més significatives. Baixem les iteracions a 10, activo el de ringing i aquest valor per defecte és massa alt, el baixarem, posaré 0,2 i mirem. A veure, hem d'anar a mirar les estrelles grans. Allà dalt en tenia dues. A veure-les. Aquestes d'aquí. Faig control majúscula Z. Bueno, sí que hi ha millora. Veieu, oi? Molt bé. Anem a provar amb un altre valor de Global Dark. A veure si aquest... Anem a pujar 0,5. Ui, no. Clarament no. Anem a provar amb 0,3. Bueno, aquí encara anem a provar amb 0,1. Si hem d'anar trobant entre quins valors més o menys està el que ens interessa. Ja hem vist que 0,5 era massa, 0,3 està bé, 0,2 està bé, anem a mirar 0,1. És excessiu, 0,1. 0,1 és excessiu. Per tant, potser optaria per 0,25, a veure... I així ens quedem en un punt intermig. Bueno, 0,25 està força bé. Veieu? Queda així, no ens queda halo, no ens queda res. Anem a pujar les iteracions ara. A veure, 50. A veure, desfem. Home, hi ha molt canvi. Potser que sí que es veu aquí una miqueta... Jo potser baixaria això, 25. Bueno, això d'aquí ja no es nota tant. I el canvi és força abismal. Anem a mirar la segona preview, a veure què ens fa. Amb aquests mateixos valors que hem trobat ara. Ara ampliarem. Anem a mirar les estrelles grans. Ui, aquí ja veiem que fa una mica d'halo. Hem de baixar les iteracions. A veure... Doncs no ho salvem. A veure aquesta d'aquí, si es faig. No sé si pujar això al 0,3, que és l'altre valor que havíem vist, que ja no ens quedava tan bé, però... A veure què fa amb aquesta estrella. No ens ho recupera, això. Doncs tornaré al 0,25 i aniré a la preview 3 i provaré aquests valors amb aquestes estrelles. I si de cas no aplicarem cap canvi a aquella estrella i analitzarem a veure com fer-ho més endavant. I ara anem a mirar com sempre les estrelles grans, que són aquestes d'aquí. Abans, després... És excessiu, oi? També ens passa això.
baixarem a 10, a veure... Bueno, no veig... A veure si ho posem a 3. És que em sembla que aquestes estrelles no ens canviaran gaire. Per tant, si no les hem de millorar, no les farem. No, no es nota. Per tant, el que faré serà tornar a posar els valors que m'anaven bé per la majoria d'estrelles, que eren 0, 25 i 15. Ho aplicaré a tota la imatge i després ja arreglarem aquelles estrelles més grans. Ho aplico tota la imatge. Molt bé, ens anem a mirar com queden les estrelles. Vale. Aquestes estan bé. Aquesta sí que fa una cosa rara. Veieu que al tenir diverses estrelles al voltant ens ha agafat una forma una mica rara. Però anem a mirar les altres grans. Aquesta d'aquí. També ens fa una miqueta l'anelleig aquest. Però bé, ja ho arreglarem. Molt bé, doncs guardo aquesta imatge aquí amb l'altra. I ja puc tancar el procés de deconvolució, no ho faré servir més de moment. Faig un altre clon de la imatge, l'anomeno fons i la reservo també. Faig un altre clon de la imatge, en aquesta li aplicarem un autoestirat, recordeu, apretem el botó aquest, obrim l'histograma, la imatge a l'histograma i aquest trianglet aquí sota. Ho apliquem a la imatge i F12 per veure-la. I aquesta imatge no lineal em servirà per dues coses, per fer la range mask i la star mask. Tanquem això i anem a obrir el range selection. Vale. Anem a mirar quina part ens pot interessar a nosaltres que sigui fons. 0,25 per exemple. Escriurem millor. El fusing és, si el pugem, posem aquí, i el que sí que ens interessa és suavitzar-la. Suavitzar-la, no sé, el 25. I ho aplicarem. La guardo aquí de moment. I en farem un altre per si de cas, amb uns valors, mirem una miqueta els valors. Pujarem això a 25. Farem més el nucli. A veure si 30, 35... 35 potser és massa, però... Va, farem així, a veure... Vale. I ara crearem la màscara d'estrelles. Per això activarem StarNet amb la creació de l'Star Mask i l'apliquem.
L'Starnet va molt bé per estrelles petites, però quan hi ha estrelles grans o la nebulosa és molt brillant i tal, cal fer servir altres tècniques com l'integer resample, algunes funcions en pixelmath per separar la nebulosa de les estrelles, tal, però això m'allargaria massa aquest vídeo, per tant no sé si ho farem en un altre vídeo o no ho farem, ja ho veurem. Bueno, aquí veiem que de moment les estrelles ens les ha agafat totes bastant bé. Com que no hi havia estrelles gegants, no ens ha fet aberracions, que fa bastant sovint l'Starnet. Si ampliem molt, sí que notarem on anaven les estrelles grans. Veieu aquí que ens fa aquesta creu, per exemple. Però bé, aquí. De moment el que ens interessa són les estrelles. Tanco ja l'Starnet. Obriré el procés Binarize. I posarem això i anirem baixant. Aquí ja és excessiu. Un 0,1, provem. Provarem a 0,1. Perquè sigui una bona màscara d'estrelles, ara el que hem de fer és dilatar les estrelles. Minimitzo tot això i obrim el procés Morphological Transformation. Ho poso en dilatació a 5 elements, circular, i ho aplico. Aplico un parell de vegades. Vale. I ara anem a convolucionar una miqueta la imatge. Ho poso a 4. I apliquem aquesta màscara sobre la imatge DEC1. Que recordeu que DEC1 és la de convolució que hem fet sense protegir les estrelles, que ens queden aquests anells. Anem a Pixelmath. Ara ja anem a reconstruir la imatge. Apunto DEC2, que és la imatge que té les estrelles bones en principi. Tot això està correcte i ho apliquem. Veieu, encara es queden restes d'algun dels anells, aquí per exemple, per això ho apliquem unes quantes vegades i s'anirà recuperant. I 8 vegades. Doncs 8 vegades. Vale. Ara anem a aplicar la Range Mask. Aplicarem aquesta. Perquè el que farem serà substituir el fons pel fons original. Anem a veure quines parts ens protegeix i quines no. Show Mask. A veure... Vale, ens protegeix això, per tant ens interessarà mirar alguna d'aquestes parts que ens queden més cap aquí, que encara és nebulosa. Espera. A veure com ens canvia. Dic que no ens ho ensenyi. I aquí posarem la imatge que hem utilitzat, que hem dit que era el fons. I el mateix, l'apliquem. Un parell de vegades perquè tot quedi bé.
Mask, remove mask. Tanco això. I anem a comparar. Espera, minimitzarem màscares. I anem a comparar la nostra imatge original amb la que hem obtingut ara. Amb tot aplicat. Bé, així eliminarem les previews. Així a simple vista, bueno, es veu més contrast. Si anem ampliant, aquí per exemple, bueno, sí que es veu millor aquí i aquí, mireu tot això, com ha canviat. Hem recuperat moltíssim detall en aquí. Veieu com ha canviat la imatge? Tot això és espectacular. Aquests punts d'aquí, tota aquesta estructura filamentosa d'aquí i les estrelles, mireu la mida de les estrelles, també quin canvi. Aquestes dues d'aquí, són aquestes dues d'aquí. Molt bé, no? En quant a soroll, potser aquí ens en queda una miqueta més. Ara, la mateixa zona. Molt bé, però en general, molt millor. Doncs ja està, així és com jo aplico la deconvolució. Espero que us serveixi.